Hola, bon dia, què tal, nenes i nenes de l'Escola Drassanes? Soc el Fran, el mestre d'Educació Física, i res, estic aquí per a comentar-vos que, com ja sabeu, cada any l'alumnat de segon fa l'activitat del dansar. Aquest curs no hem pogut anar al Palau Sant Jordi, però no passa res, perquè si tot va bé, anirem la propera tarda. Val? Però l'organització es proposa fer dos danses per a preparar-les a casa. Val? El proper dimecres 29 d'abril les ballarem totes i tots alhora mirant la BTV a les 6. La idea és, des de casa, fer les danses nosaltres. Val? És molt senzill. A la meva dreta tinc el vídeo de la mestra que ens fa la dansa per a que vosaltres pugueu aprendre la dansa des de casa. Ella vos explica els moviments que hem de fer per a la primera dansa, que és la del mambo. Necessitaríem un mocador, un fular llarg, val? D'acord? Estaria guai que ho fessin els vostres nens amb vosaltres, val? Els familiars, pares, mares, germans, feu-ho tots junts, val? Per què? Perquè pot ser un dia molt bonic de fer una mica de ball amb els vostres fills, sí? Vos poseu el vídeo i vos poseu a practicar la dansa. Per a què? Per a que el dia 29 d'abril, dimecres, ho fem tots junts, sí? Vinga! Doncs aquí vos deixo la dansa i jo me callo, que ja he parlat massa. Vinga, fins ara. Comencem, doncs. La primera cosa, quatre direccions. Amunt. Darrere. A terra. I al davant. Des d'aquí comença el mocador. Com si es bellugués ell sol. Cap endavant i cap endarrere. Sí? Tornarem a fer el mateix. A dalt. A darrere. A terra. I a davant. I tornarem a fer 8 passes endavant i 8 endarrere. Molt bé. Ara arriba el moment que necessitem una parella. I jo aquí no la tinc. Vosaltres podeu demanar a algú de casa que balli amb vosaltres i donar-li un extrem del mocador. Jo he inventat una cosa. He agafat un cordí. M'he posat aquí. Com si fos la meva parella. I des d'aquí, venen els ponts. Passo per sota el pont. I ara ve el cargolar i el cargolar. 1, 2, 4, 3 i 4. I ara li toca a la meva parella cargolar-se. 2, 3, 4, 1, 2, 3 i tornen al pont. Passo per sota. Molt bé. Tercera part. Em quedo amb el meu mocador i busco formes diferents on posar-les, on vulgueu. I per acabar, farem una estrella. Una mà dins, i donem velocitat, corro una mica, i al final, amb la veu de la Imma Suma, faig ballar el mocador fins que me'l posi i el deixo acabar. Molt bé. Voleu provar-lo amb música? Som-hi? Aviam, el gom és mambo, a la Imma Suma. Deixaré. Aquí està el meu company, però després d'una mica. Oh,
tenim. Molt senzilleta. Fins aquí la primera dansa del mambo. Sí? Com ja sabeu, hi ha una altra, val? Són dos. Esta era la del mambo. Aquesta dansa, tots els nens i les nenes de segon ja l'havien practicat a la classe. Ara vos vaig a posar la segona dansa. Val? La segona dansa és una mica més curteta, però és més de fer moviments en el cos. Sí? Vos poso la següent dansa i l'anem treballant. Com aquesta, vos deixo que vosaltres mireu primer el que l'ha fet de Barcelona Fast Forward. Bon dia, transgroïdes del Dansar Barcelona. Soc en Quim Serra, de Factoria Mascaró, i m'agradaria que repassessim la frase de moviment, el For Children del Bela Bartó. Us sembla primer que el repassem sense música i després el fem amb música? Sí? Som. Deixem passar la petita introducció. Comencem amb la dreta. I comencem. Obrim taló i desplacem punta. Ara passem el braç per sobre i estirem. Tornem al puntet. Us sembla? Fem la música? Vinga. Doncs moltes gràcies per estar ahí i res, molt bon confinament a tots i a totes. Adeu!